Aquí hem de mentalitzar, de sortir ja flamenquitos. Bueno, va. Ai! Així, flamenquitos. No et referies a això, oi? No. Què? Som-hi? Som-hi! Som-hi, va! Bueno, hola, què tal, mierdofoners? Com estem? Marc Muñoz. David Ferran, com estem? Com va tot? Molt bé, benvinguts al tercer programa de la segona temporada. Venim ja escalfant motors. La temporada passada, a partir del tercer, la cosa va començar a remuntar. Esperem que es compleixin els pronòstics. Aquí hem baixat, les estadístiques han baixat. Bueno, han baixat respecte a aquella, però hem mantingut. Jo seré positiu. Vale. Anem a intentar ser positiu en aquest tercer programa. Vinga, endavant. I pa'lante, d'aquí a l'estrellato. Sí. A l'estrellato. Matar i ressuscitar. Vinga, Vale. aquesta setmana vas tu. Matar i ressuscitar, vale? Vull ressuscitar, vale? Ahir vam anar a un pedazo de show. Sí. Griso amb Jaime Caravaca, vull dir, i es van marcar un bolazo, tio. Bolazo Que amb la música... espectacular. I, hòstia, no tenia consciència de les ganes de festa i de farlopa que tenia fins que el Griso em va començar a rebentar l'escenari. Ho va patar, Jo només de veure'l ja... A mi em van venir ganes ja a mi em de donaves practicar beatbox, tio. A mi em donaves un cubata i em liava aquella nit, però em liava, Però de... No, un farrote... Un farrote sentat. Allà al sofà, que era com... Sentat a les 5 de la tarda. ¿Dónde está mi cubata? Sí, quin ferrot, tio, quin ferrot. Però, i res, vull dir, ja s'ha marxat de Barcelona, o sigui que us heu perdut, però ja està. Fins la propera que no vinguin, que van dir que cap a l'abril tornaven o així, i des d'aquí... A veure si ara començarem a fer la review d'espectacles i cosetes que anem veient. Anem fent aquí la gent... Paguen? La gent aquí es va informant de com està el panorama de la comèdia, fent referents de la divulgació de la comèdia. Si ens paguen o ens regalen entrades per difamar o dir coses bones... O que ens etiquetessin o que ens seguissin ja seria molt, Demanem molt poc. Demanem molt poc, vale? Una mencioncita. Vale, això ressuscites el show de... Ressuscito el show i matar... Vull demanar perdó pel rap. Vull demanar perdó. Un té una imatge personal de que encara és jove i està al rollete. En su cabeza era espectacular. Però potser de tot és que em vaig gravar abans i ja vaig veure que no era espectacular, però ja no estàvem a temps de fer res nou. Vas anar amb el nas tapat i vas dir parant. Sí, nas tapat i... L'única monra que podria ser pitjor, podria haver fet trap. Vull dir, ja en plan boomer total, vull dir, al final rap és més de la meva generació, vull dir, podia haver fet un trap. I res, demanar perdó a l'audiència, vull dir, ho vaig intentar. I les risses que ens van fer. I sobretot jo fotent els subtítols, que estava ja dic, bueno, què vull fer? Faig els subtítols o el troleixo des d'aquí? Des d'aquí també demano disculpes perquè va ser a traïció. Home, sí. Bueno, ja veiem que, David, que t'has de defensar quan jo no puc atacar-te, vull dir, darrere d'una pantalla. No sap més. Tu sí que no en sap més. I res, bueno, demanar perdó i que no tornarà a passar mai més. Vull, ja us aviso, no hi haurà més cançó. Mai més, Mai més. S'ha acabat, S'ha acabat. No tornarà un rap versió 2. No. Marc Muñoz. No. Yo. No. I si ho faig, s'acabarà el programa. Si ho fas, les visites faran... I adeu. I res, fins aquí el meu matar i ressuscitar. Pues molt bé, nen, molt bé. Pues jo avui porto una secció... Calenteta, no? Calenteta, no? Recent sortida del forn. Recent sortida del forn. És una secció que, bueno, m'ha vingut al cotxe, vale? Vale. I és una secció que anomenaré una secció rotonda.
Vale? Perquè aniré donant voltes sobre la mateixa idea en cercle. Vale, perquè clar, les teves seccions es caracteritzen per tenir un rumb fix, vull dir, vull començar aquí i acabar allà. Almenys m'he agafat un pal i he girat al voltant, en comptes d'anar com una manguera a dins de la piscina, saps què vull dir? En comptes d'anar allà. Perfecte, doncs endavant, rotonda. He de fer alguna cosa jo, David, o puc girar amb tu? No, com ja... Crec que aquest xiste m'ha agradat bastant. Si has de fer alguna cosa, si et fa gràcia, riu, vale? Ja està. Vale. Ho deixarem així. Bé, no va entrar el primer cop, no, tampoc ha entrat aquest. A mi m'ha fet gràcia, vull dir, ja està. Vale, la secció de hem arribat a Mart, però... Vale. O sigui, no sé si sabeu, però s'ha enviat aquesta setmana passada una sonda a Mart, vale? Un robot que ha fet allà un reconeixement, ha enviat una mostra, no? I ha enviat unes imatges de Mart aquí i tal. Vale, guai. Sí. Vale, reciclaré un xiste teu de fa molts anys, que és: hem arribat a Mart, però no hem inventat uns gallumbos que no es pugin. Hòstia! Aquest xiste era... Tu obries espectacles de màgia amb això. Hòstia, és veritat. No oblidem que tu... Hòstia, bon xiste, bon xiste. És molt bon xiste, va? Bon xiste, L'editorial, la coneixerem com a seva, però no està menys com a fer... Quan encara no sabia que era còmic. Quan encara... Bueno, anaves a Mac, vull dir... Molt pitjor, anava perdut a la vida. Doncs això, hem arribat, vale? I llavors amb aquest xiste que m'ha vingut al cap m'ha vingut la idea d'anar quantes coses seguim fent que són patètiques o que no hem solucionat, però en canvi hem sigut capaços d'enviar un puto robot a Mart. Correcte, sí. I enviar una foto. Bon tema. I hem arribat a Mart, hem pogut arribar a Mart i els xinos segueixen menjant arròs amb perillos, tio. Vale. Aviso, va així la cosa, vale? De reciclatge. Vale. Hem arribat a Mart. Aquest xiste em sona, també, David. Hem arribat a Mart, vale? O sigui, és que aquesta cosa em flipa. Hem arribat a Mart, però no s'ha inventat un pot de xampú que quan el llencis no tinguis la idea de que encara queda una mica de xampú a dintre. És que vull dir... I sempre queden, I sempre queda, i sempre el tiro i dic, merda, encara el podria haver escurat una mica. Fins que no fiques l'aigua i agites... Oh, sí, o inclús et tenen ganes de tallar-lo per dalt i dir, venga, cabron, saps? O com amb la pasta de dents encara amb la pasta... Que ets empresari, tio, vull dir, que ets jefe d'una empresa, que tens diners, tio, per pagar-te un xampú nou, tio, no fa falta curar. Sí, però és igual, però la meva mentalitat està allà, saps? Garrepa. Bueno, estem al 2021, hem arribat a Mart, vale, i encara ens rentem el cul amb paper. És més, estem al 2021 i encara ens hem de rentar el cul. Què proposes, David? Què proposes? No proposo, només faig la reflexió. Crítica. És una cosa a dir, hem fet les coses més grans com anar a milers de quilòmetres i enviar una foto en temps real i encara no hem solucionat, vale, coses tan senzilles com seguir rentant-se les dents amb un pal amb un bigoti. Per exemple. Bueno, doncs Aquest ha costat més, Ha costat una mica. Aquest a postproducció ficarem unes risses enllaunades, Rema endavant, David, va, remarem. Hem arribat a Mart i encara no s'ha inventat una pastilla que faci que no em cagui pat abajo quan menjo calçots. A veure, un moment. O sigui, el fort de sec, tio. Però que cagui normal, saps què vull dir? Tu vols sòlid. Jo vull que senzillament pugui menjar calçots com una persona normal. Hi ha unes pastilles per cagar purpurina. Vull dir, amb això t'ho dic tot. Purpurina, Purpurina. Diarrea purpurina. Seria com un aspersor... no sé, no em surt cap xiste. No, està fet de blat de moro, la purpurina està feta de blat de moro, que no es destrueix. I res, hem arribat a Mart. Hem arribat a Mart, vale? I a cap milionari excèntric, després de tenir un blancazo al sofà, no li ha vingut una idea com hòstia, que guapo seria, com molaria que els negres i els països pobres no es puguin vacunar com si fossin persones. Com bestial, dius. Jo intento remar, David, ho sento, jo estic intentant remar, vull dir...
Jo vaig a favor teu, vull dir, què vols dir amb això? No, volia dir que hem arribat a Mart. Hem arribat a Mart i no hem resolt. Hem arribat a Mart i no hem resolt els grans problemes de la humanitat. Anem a fer pedagogia, hem sigut capaços d'arribar a lo més gran en tecnologia, vale? I encara hi ha aquesta separació tan classista i a nivell mundial. Anem a fer pedagogia de la comèdia. David, a veure, quina era la teva premissa? Quina era la teva premissa? La premissa era que em va fer gràcia de que Elon Musk... No, el xiste d'aquest del negre, aquest del xiste del negre. Llavors, premissa és... Quina és la premissa? Subratlla-la. Complement, directe, com el vol. M'estàs fent una classe aquí en directe? Crec que no volem veure això. Crec que no volem veure això. En fi, ja va, aniré per acabar. Hem arribat a Mart, vale? I encara ens fa gràcia veure un tio com intentant saquejar una botiga, surt i es fot amb el vidre i cau de culs enrere. Som aquesta espècie, som això. Hem arribat a Mart i ens fa encara gràcia un pau xocant contra un vidre. La pregunta és, objectivament, a tu què t'interessa més? Que ens arribi un vídeo de com són les roques a Mart o un vídeo del robot que han enviat a Mart que s'ha volcat i no es pot donar la volta? Bueno, és que clar, és que som això, som aquesta gent. Objectivament. Som aquesta puta penya, ja està. Vull dir, hem arribat a lo més gran de l'evolució, però encara ens segueixen fent gràcia les coses més tontes i hem arribat a desenvolupar grandíssima tecnologia, nanotecnologia, coses xunguíssimes, però la policia encara no té cap altra puta manera de dissuadir una manifestació que amb un pal pintat de negre. Jo crec... A cop de pal, o sigui, no hi ha cap altra solució. La premissa de treure un ull també dissol bastant, A mi... Jo veig una companya amb un ull fora i potser dic que és l'hora de recollir, Pues aquest és el tema, encara no hem inventat cap manera que no sigui fent-nos mal. Vaig aquí, vaig al bonit. Vale. Anant a matar, anant a fer mal, anant a dir, hòstia, no hem inventat una manera de dir, bueno, va, cap a casa, no hem sigut prou civilitzats com per arribar a construir màquines i la tecnologia per arribar a Mart i enviar imatges en temps real, però encara ens hem d'escombrar a cops de porra com si fóssim bestiar, bàsicament, que és com ens tracta. Bueno, doncs com els negres i la vacuna. Doncs això mateix. Hem arribat a Mart i encara existeix el feixisme. Molt bé. Fins aquí la meva secció. Molt bé, bona secció, David. Molt bona secció. La secció rotonda. La secció rotonda, sí. Bueno, s'han sortit, ha tornat a entrar, s'ha equivocat. S'ha equivocat de sortir. Rotonda de diversos carrils, Rotonda de diversos carrils, vull dir... A la Rapat ha fet un trombo, ha fet allò, saps com els autos de xoque, que havies de fer la marxa enrere girant el volant molt ràpid i després torna... Correcte. Però bueno, allà està. Molt bé. Marc Muñoz. Digue'm. La teva secció. La meva secció, pues... Què passa aquesta setmana? Bueno, Què està passant? Jo estic veient que bueno, han entrat les últimes eleccions, vale? Ha entrat Vox. Sí, malauradament o afortunadament, vull dir, la democràcia ha dit que entri Vox. Afortunadament perquè se l'ha tapat, allà s'ha entrat la careta... Vull dir, i bueno, jo crec que porto una secció, vale? Que porto un convidat. Com que un convidat? Epa! Com? ¿Qué pasa, hijos de puta? A veure, què està passant aquí? Qui és vostè? Què fot aquí? Marcos Blanco, el azote de la izquierda. Marcos Blanco viene a castigar a los progres, hijos de puta. El azote de la izquierda, El azote de la izquierda. Pues vengo aquí a contar la puta basura de catalufos que no dais voz. Y vengo a hablar. Primero me voy a presentar. Soy Marcos Blanco. Soy el cuñado de Cárdenas. Soy Marcos Blanco, el que te dice que el bocadillo de atún, el vegetal de atún, es comida vegana. Soy Marcos Blanco, el que dice ni machismo, ni feminismo, igualdad. Soy Marcos Blanco. Marcos Blanco, el que su mujer tiene el ojo morado porque se ha caído en la ducha. Soy Marcos Blanco.
Marcos Blanco, el que el domingo va a misa y luego a putas. Soy Marcos Blanco, el que consigue que los progres de izquierda se duchen. Soy Marcos Blanco. Me he perdido, pero sigo diciendo cosas. Soy Marcos Blanco. Marcos Blanco. Yo es que no sé por dónde tirar, señor. ¿Quién es usted? ¿Qué hace usted aquí? Vengo. ¿Qué hace? A ver, ¿Qué David. ha pasado? ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? ¿Qué pasa, David, hijo de puta? ¿Cómo estás? ¿No aguantabas? ¿Por qué me hablas en castellano, hijo de puta? Eres el típico facha catalán que vas de catalán pero que te habla en castellano y cambias de idioma. Pues sí, no. Eres una No, puta escoria. Defiende tus ideales, puta escoria. Vale, això aquest és el nivell, Vull dir, vostè ha aparegut així, ha irrompit, vull dir, ha irromput així en el programa, sense demanar pas... Vengo a dar voz a los de Vox. 11 escaños. Y traigo una sección. Vengo a traer un tema. ¿Es usted negro? No, yo no soy negro. Yo no soy negro. ¡Putos negros! Vengo a traer una sección. Hay un problema, tenemos un problema gordo. Em fa gràcia que quan estiguis nerviós et surti el tic de putos negros. ¡Putos Com a negros! tic, saps? Com a tic. Aquest personatge podria tenir aquest... Me gustaría decir que es un tic, pero es lo que pienso. ¡Putos negros! Uy. Esto sí que ha sido un tic, ¿no? Eso ha sido un tic. Esto Vale, ha sido un tic. tengo, aparte de definirme, tengo una sección, David. Traigo un tema calentito, un tema aquí, atiende. Tengo un tema, y es la puta Guardia Civil. ¿Es un gramo? Ah, vale. La Parece- puta Guardia Civil, que son los putos amos. Hay un problema en la Guardia Civil por culpa de unas pajaritas. Ah. Han venido unas pajaritas, ¿vale? No sé si habéis notado la noticia. Bajo Cálmese. un poquito el himno, que me Frene, pongo cachondo. Páralo. Que me pongo cachondo. Hay una noticia que ¿Quiere un dice... vaso de agua, señor? No quiero nada. Yo solo necesito mi país. ¡Viva España! Hay una noticia, ha salido una noticia que a partir de ahora la Guardia Civil puede llevar tatuajes visibles. Esto es por Va culpa... pa'lante, ¿no? Esto Joder. es culpa de unas pajaritas zorras feminazis, que quieren manchar el uniforme de la Guardia Civil con tatuajes obscenos. Porque esta ha sido una mujer que... La noticia, sé lo que estás pensando, David. Yo también he tenido la misma idea y el mismo problema, ¿vale? ¿Qué coño hacen mujeres en la Guardia Civil? Pero entiendo que alguien tiene que planchar los uniformes y cocinar a los verdaderos policías. Pero esas jamelgas... No subscribo aquestes paraules. ¡Tú te callas, David! Completament fora de lloc, ¡Tú te senyor. callas, David! ¡No serás un Senyor. puto catalufo, David! ¡No serás un catalufo, David! Jo, primer el que sóc és una persona demòcrata, que per això avui li estem donant aquest espai, però no deixaria... Por demócratas te puedo nombrar unos cuantos fachas. Pues seguimos con la sección, David, porque tu opinión no me importa porque soy de Vox. El feixisme se'l combat. ¿Qué pasa? Unas pajaritas, unas jamelguitas, ¿vale? Han sido sacadas de la Guardia Civil porque llevan tatuajes en las piernas, unas chavis, unos pilinguis. Mira como la izquierda se junta rápidamente, ¿eh? Si en verdad a la izquierda le das un poco de jugosillo y se le calienta la boca, ¿eh? Hay unas chavis que llevan unos tatuajes en las piernas y los han echado porque no se podían ver los tatuajes. En las piernas. En las piernas. Y las chatitas estas se han quejado que, claro, que los hombres con uniforme, como llevan pantalón, como Dios manda, ellos pueden llevar tatuajes en las piernas y como las mujeres llevan falda en el uniforme oficial, se las echan. Y por culpa de estas pilinguis, ahora la Guardia Civil acepta tatuajes Perquè, clar, visibles. és evident que un home pot portar les cames tatuades i una dona Porque no. lleva pantalones como Dios manda. És a dir, que les dones podrien portar pantalons i així podrien... anar Las mujeres tatuades. tienen que llevar falda. Si lo dice la ley. I curta, suposo, no? Eso ya no lo sé. Entonces... A gust de... ¡Déjame la puta sección, David! ¡Déjame continuar con mi puta sección! Tira. Entonces vengo a traer unos consejos de cómo tatuarse las personas de la Guardia Civil, David. ¿Cómo se tiene que tatuar? ¿Cómo se te tatúa? Unos consejitos. Primero de todo, que en el tatuaje no haya nada amarillo, porque la Guardia Civil en farlopada empieza a dar y lo primero que da es cuando ve amarillo. Entonces que no se confundan con un puto indepe. Nada de tatuajes amarillos. Y entonces, si se tatúa una bandera de España... ¡Háblame en catalán, hijo de puta!
Llavors a la meitat... ¿No tienes valores o qué? A la meitat de la bandera espanyola, que no s'ho pot tatuar... No, tatuajes amarillos no. Segunda cosa que no te puedes tatuar, nada que tenga letras, porque son unos putos analfabetos y seguramente harán falta de ortografía. Os lo digo. Y por último de todo, mi consejo, y este es el más importante, no hay que tatuarse el águila imperial en el brazo. ¿Por qué? Porque cuando haces el cara al sol parece un murciélago. ¡Putos negros! Entonces, David, te vengo a traer otro tema, te traigo otro tema calentito. La farlopa... Isabel Peralta. Se llama Isabel Peralta. Ajá. La chica, esta jovencita. La facha aquesta... La chica jovencita con opinión. La chica jovencita con opinión. La nazi aquesta... Estaremos de acuerdo que es mala. Un discurs antisemita... Estaremos los dos de acuerdo que es una chica mala. Es mala, David. Es mala, bueno... Es mala. ¡Es mala follaría! ¡Mala follaría, David! ¡Mala follaría! Y más con esa boca que tiene que se le mueve. Te hace la mamada hormigonera. Se la mueve porque... Por la farlopa, ¿no? La farlopa. Por la farlopa que porta sobre, que no... Y nada, hasta aquí mi sección, dando voz a las personas que realmente se les ha callado. ¡Arriba España y putos negros! ¡Dale a la farlopa! Què ha passat? Què acaba de passar, Marc? Què tal, David? Com estem? Què ha passat? No ho sé. Uf! Jo m'he anat un moment. Uf, se n'ha anat, eh? Qui s'ha anat? Marcos Blanco. Marcos Blanco, hòstia! Ha aparegut aquí un personatge sense... així... I què deia? Què comentava? M'ha costat molt, tio. M'ha gustat, hòstia, David. M'ha costat molt saber on ficar-me. Jo intentava, però no sabia per on entrar, vull dir, li faltava un personatge que no... ¡Por detrás nunca entres, David! Si vas por detrás, ¿qué encontraràs? Molt bé, pues... Bueno, pues fins aquí la teva secció, doncs. Jo avui no he portat res, he portat un invitat. Ha vingut el Marcos Blanco. Marcos Blanco. Ha fet el seu show, la seva propaganda, la qual el Mierdòfono no subscriu, clarament. I després d'això, espero que us subscriviu, que li doneu a la campanita, que li doneu a like. El fascisme, després del missatge fascista, doneu-li like. I que continueu aquí, vull dir, això seguirà sent un espai... I si ho fem al revés, avui que donin dislike. Anem a veure, avui que ens donin dislike. Si no funciona likes, que vagin a dislikes i que facin comentaris de merda, no? Sí, avui fem-ho diferent. Vale. I un exercici que m'ha fet gràcia quan preparava la meva secció, que se m'ha oblidat dir... Però si vas preparar mitja hora abans. Sí, bueno, a veure, és el que té. És que si algú té algun xiste que li faci gràcia posada hem arribat a Mart, però qualsevol cosa, com per exemple Catalunya encara no és independent, que ho deixi als comentaris, vale? Dóna-li a like. Bueno, 5 minutos de mis mierdes, vale? Aquesta setmana em toca a mi i com ja vaig dir, doncs tenia ganes de començar a portar una miqueta de cançons còmiques, vale? I... m'estic fent gran. M'estic fent gran, vull dir, ja hi havia una mani, tot el meu suport va ser fer un vídeo des de casa meva i la mani, bueno, doncs vaig anar 5 minuts abans d'anar a un concert de la Sílvia Pérez Cruz, per cert, bolazo. Però objectivament m'estic fent gran. Sí? Vale. Objectivament em passen coses, com ho he dit abans, em senten malament els calçots, coses que abans no em passaven. Abans ja amb borratxera em foto el paracetamol preventiu abans de despertar-me. Vull dir, hi ha coses de puretilla. Igual per això et senten malament els calçots, perquè t'estàs fotent el fetge a base de paracetamol, David. Bueno, no desmentiré perquè tampoc puc afirmar que això sigui cert, però... En tot cas, l'altre dia, ja fa un temps, em va passar una coseta. Vaig descobrir una cosa i en aquest descobriment li he volgut escriure una cançó. Vale. Escriure una cançoneta còmica que espero que us agradi. Així que, bueno, allà va. Com sempre, si et fa gràcia, riu. M'està costant últimament. T'està costant. És una cançó que li he dedicat en aquest moment en el que vaig fer un descobriment amb mi i en part em va fer pena i en part em va fer il·lusió, saps? Perdona que t'interrompessi, t'has posat aquest look així negre de compositor presumptuós? Vull dir... No ha sigut... Vale, ja està. No ha sigut premeditat, Bueno, no tinc la lletra davant. No prometo res.
Pitjor que el que portem de programa no serà. Hola, vaqueta, tu que ets tan boniqueta. Ja fa temps que coneixia les teves germanes i tu. Aquelles que decoren drom de neu al cim del rostre meu. Però tu ets especial, el meu secret més personal, la meva primera cana als genitals, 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 la meva primera cana als genitals. Un trosset del meu camí, un tros més del meu destí, un trosset del meu camí, un tros més del meu destí. La meva primera cana als genitals. Bravo! Era un desarrollo y chiste. Jo també tinc una cana. Només tinc una cana i ara en tinc dos. Ara en tens Una als dos. genitals i una a la barba, però la primera cana que m'ha sortit ha sota la Jo el cap, el bigot i la barba ja les coneixia, però hòstia, era una... Avui hem de la secció perquè crec que la cançó no acabava en alt, saps? Llavors sí que necessitem igual acabar una miqueta més aquí. Fins aquí el programa d'avui, el tercer programa del Mierdòfono. Quedeu-vos fins al final, que sabeu que sempre hi ha un tall, un extra time. Subscriviu-vos, doneu-li a like, comenteu i fins al proper programa. Adéu, Mierdòfoners! Adéu. Hòstia, saps què m'ha passat avui al bar? No, tio, fora de programa no! Fora de programa no! Estava amb el remix aquest d'Espanya i surt l'Aguilucho i el tenia allà escrivint la secció, allà escoltant, i de cop veig una senyora que em va mirant perquè hi havia tot l'Aguilucho al meu mòbil amb l'Aguilucho allà.